Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així, puntuals a la cita des de l'hotel RH Bairén en l'espai de la platja de Gandia en el temps de magazín de Telesafor. No cal s'ha de repetir que es poden acompanyar també a través de la web telesafor.com. Ahí es poden veure en directe en cadascuna de les edicions, 14 hores, 8 i mitja de la vesprada i 11 i mitja de la nit. I ahí també tenen tota la programació. És posar-ho fàcil per a que ens acompanyin. Avui volem posar damunt de la taula un assumpte que jo crec que és més que atractiu. Anem a parlar de la policia local de Gandia, però una vessant que tal vegada no és molt coneguda. Estem acostumats que la policia local, els agents de la policia local, ens atenen dia rere dia en allò que necessitem, però la seva implicació amb la ciutadania va més enllà. Col·laboren en diferents projectes de caràcter solidari i volen apropar-se a la ciutadania, donar-se a conèixer. Hi ha una associació cultural i esportiva, ACUDE, de la policia local de Gandia, que ha nascut enguany, en el 2022. I volem saber al detall quines són les línies de treball, perquè hi ha diverses línies de treball i moltes idees a posar en marxa. Doncs bé, de tot això anem a parlar en el programa d'avui amb els convidats que ja ens acompanyen en representació de la policia local de Gandia i d'aquesta associació cultural i esportiva ACUDE, policia local de Gandia. Està el secretari de l'entitat, Toni Climent. Toni, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I has vingut amb el president de l'Associació Cultural i Esportiva ACUDE, Policia Local de Gandia, Daniel Milbaques. Daniel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també està, jo diria que com a membre de l'associació, però sobretot com a comissari principal en cap de la Policia Local de Gandia, José Martínez Espasa. José Martínez, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies. Bueno, un plaer tindre-vos amb nosaltres. Anem a parlar d'aquesta vessant. Jo no sé si exagere dient que és una vessant la més desconeguda de la policia local de Gandia o sí, i per això ja treballo vosaltres o vos començat a treballar per a llevar allò de la més desconeguda. Correcte, jo crec que si és la més desconeguda el que volem és donar-la a conèixer, llevar-nos el vel que es marca com a institució de l'Ajuntament i com has dit tu, obrir-nos a altres associacions, formar part del teixit associatiu que té Gandia i col·laborar en actes solidaris. Daniel, president, algú havia de ser el president. Vas presentar la teva candidatura o va ser una qüestió parlant de vosaltres? Doncs bé, jo vull presidir. Suposo que tot un luxe. Sí, però a mi jo estic encantat de ser el president de l'associació i va ser, doncs, van reunir, Toni va preparar tota la documentació per escriure-nos en el registre d'associacions de la Comunitat Valenciana i d'ahir ja va anar tot rodat. Ha nascut el 2022, oficialment des del 9 de maig d'aquest any, del 2022. Sé que ha sigut una actualització, podríem dir, José, del treball que ja venien fent altres companys.
I això coincideix amb l'arribada teua, José, com a comissari principal en cap de la policia local a principis d'enguany, per a donar una espenta perquè això sigui una realitat, no? Exacte, sí, jo només m'incorpore el 1 de febrer. La veritat és que al poc de temps ja comença a preguntar un poc per les activitats socials, esportives, culturals, perquè pense que és una vessant que cal apropar a la ciutadania. Sí. La gent ens demana un servici diari i permanent, no? Les 24 hores al dia, però de vegades fa falta dedicar un poquet més de temps a col·lectius, a grups minoritaris que igual agraeixen aquesta atenció un poquet més especial. De manera que jo des del minut 1 ja vaig preguntar si teníem una associació, la veritat és que ja existia, però li feia falta un impuls que ens apropara, com ha dit el company, al teixit associatiu. De manera que jo l'únic que faig és animar als companys i companyes a que sumen, a que vagin pensant idees, i tinc que reconèixer que la veritat és que han eixit un fum d'idees que ara es tracta d'anar materialitzant. Sí. Així és, perquè clar, evidentment, si des de maig, oficialment com a associació, poquetes iniciatives heu pogut dur a terme, no? La llista que està en espera suposa que és llarga. Sí, correcte. Hem dut algunes iniciatives materialitzades en, sobretot, actes col·laboratius en altres associacions, com el cas d'Astia Safor, però sí que és l'inici d'un programa extens que en el que queda d'any volem donar a conèixer tant a la societat de Gandia com als companys de la policia local, que al final són els membres de l'associació. Mm-hmm. Has nomenat aquest primer acte solidari que va haver amb Astia Safor. La veritat és que nosaltres en aquest grup mediàtic, en Ràdio Gandia Ser, contem amb la presidenta Mune Perelló en una secció Astia te acompanya, per a donar a conèixer, no? Visibilitzar i normalitzar aquesta situació. I jo suposo que això ha sigut l'inici d'una bonica relació, no? Com diríem cinematogràficament, perquè suposo que compartir aquests moments, en què va consistir realment aquesta unió amb Astia Safor? Comenteu-nos. Sí, pues, va començar, com tu has dit, en tres actes, que el primer acte va ser el que vàrem anar nosaltres a col·laborar en un acte esportiu que vàrem fer al club de tennis, vam muntar un stand on vam apropar les nostres unitats més característiques o peculiars, com si diguérem, com és la unitat canina, l'aèrea dels drons, la de testats, que en el furgó pues, sempre és més llamatiu per als xiquets. Sí. Després ens varen tornar la visita a les nostres dependències i ja, per últim, vam fer un cicle formatiu, una jornada formativa, on membres de l'associació es van apropar un poc més per a, com tu has dit, sensibilitzar-nos davant les actuacions en aquestes persones. Mm-hmm. Suposa, Daniel, estem parlant del dron, de la unitat canina, d'aquests vehicles de la policia local atestats. Clar, suposa que sou conscients de l'atractiu que tenen, sobretot per al públic d'aquestes edats, tots aquests elements, no?, que per a vosaltres són fonamentals a l'hora de treballar. Exacte. Ja es tracta també de, a part de donar a conèixer a aquestes persones, donar a conèixer la tasca policial que té la policia local de Gandia de cara al ciutadà. I aixina, pues, perquè l'aportació del dron ha sigut un pas important a l'hora de treballar per a mantenir la seguretat. El dron és un element important a l'hora, el mateix que, per exemple, també la seguretat, així molt prop, en les platges, amb Creu Roja Gandia, que l'aportació que fa és important al vostre treball, no? Molt important. El dron, des de que està així en la policia local de Gandia, a nivell de controlar la gent en la platja, el tema d'incendis, fa una tasca molt, molt, molt gran. Mm-hmm. Saps? En tema de pandèmia, l'estiu passat, que per exemple hi havia un horari controlat i estaven els xiringuitos oberts, se controlava per la nit, també la gent, tota la gent que hi havia, que s'aglomerava quan tancaven els locals i tot. O sigui, la veritat que és una unitat. I el mateix que la unitat canina també, més d'una vegada han parat així, el tema de la unitat canina de la policia local de Gandia. La veritat és que també és un membre més, no?, de la policia local. Sí.
A veure, al final nosaltres el que tractem és d'obrir les portes a una nova mirada, no? Estos xiquets i aquestes xiquetes i les seues famílies que ens van acompanyar també ens coneixen, no? A voltes ells es pensen que el gos igual és una cosa que està en Madrid o en València, no? I quan se'l van veure, la veritat és que es sorprenen també de veure els recursos en els que comptem, no? Després nosaltres, per a nosaltres també aquesta interacció pues, també ho planteges al principi en un poquet de por, de dir, bueno, i si el gos lladra, els xiquets s'assusten, què passa, no? I després el dones compte que fluïs tot en una absoluta naturalitat, es van quedar enamorats del gosset, que per supost és un gos superintel·ligent i la veritat és que dona gust veure aquesta interacció, no? Al final, al final és molt enriquidor. Hi ha un poc en la part personal de cadascú de vosaltres, el teu cas, Toni, per exemple, des de quan agent de la policia local? 2000. Des del 2000. Sí. Sempre en Gandia o has tingut no, diversos... No, he corregut uns quants destinos. Uns quants destinos, sí. No? Quan començaves, t'imaginaves un poc, tenies present o pensaves que estaries tan involucrat en aquesta vessant més solidària, no? d'implicació al 100% de la ciutadania en la societat, no? En diferents fronts? No, ho tenies en el cap? O... Al final, fins que no entres a formar part de la família de la policia local, no el dones compte de, per exemple, quines carències o què és el que a vegades el ciutadà el demana com a funcionari d'un ajuntament, en este cas, o com a servei o institució policial de la seva ciutat. I vas donant-te compte que a vegades pues això el fa que en actes com este o en associacions com aquestes ens apropem més al ciutadà, fem més transparents, més solidaris, com bé. Però sí, és el que el dic, és des de dins veus i intentes buscar una solució o aportar una idea que ve pues, en els companys i com no en la jefatura materialitzat per a poder... formalitzar les idees aixes que els venen al cap. Jo no sé si és habitual en els diferents cossos d'àmbit local de la policia, no tots, no? Compten amb una entitat, associació com és de tipus la d'ACUDE, Policia Local Gandia, de caràcter cultural esportiu, no està instaurat en tots els cossos locals, no? A veure, el que sí que està clar és que jo penso que és un molt bon complement, no? Perquè el que està clar és que l'administració pública pues té una sèrie, diguem, de funcionaments, no? De dinàmiques i de vegades és complicat afavorir aquest tipus de qüestions, no? Tu organitzes un partit de futbol, organitzes un encontre, no? En què ve un grup i pues, intentes facilitar les coses i a vegades l'administració és un poc més lenta, un poc més rígida en aquestes coses. Sí. Entonces, la veritat és que no sé si és habitual o no, però a mi em pareix que com a direcció és molt recomanable perquè a més permet també la creativitat i les idees des de que ha començat a donar-se un impuls, ja ho veníem comentant abans, tot són idees, tot són qüestions que permetís tindre cabuda a l'hora de donar una visió diferent del nostre col·lectiu, de manera que jo des de logo recomano que aquestes associacions beneficien interiorment a tots els policies, però la societat rep també una col·laboració molt interessant. Clar, molt això és un feedback, no? Claro, enriquixen claro. les dues parts. Daniel, des de quan agent de la policia local? Jo des del 2006, en Gandia. Jo 2006, en des del principi en Gandia. Octubre del 2006. I tu, en aquests inicis, tenies en el cap aquesta implicació més humana, més solidària, no, humana, però, entre cometes, evidentment. Sí, perquè jo des que vaig entrar ja t'he dit que hi havia una associació instaurada, el que passa que era prou més antiga, en el que fèiem pues, sopar, fèiem berenaret per als xiquets i portàvem cosetes per a que jugaren allà a la central. I tu ja estaves ahí implicat sí, des del ja, principi. Sí, a mi m'agrada tot el que siga carana, a mi m'agrada el tema. I entonces, pues, va entrar Toni així i vam començar a manejar-ho i van decidir actualitzar-ho perquè els estatuts que hi havia de l'associació antiga no s'adequava a la legislació actual i costava més
crear una nova associació que actualitzar la que hi havia abans. Ja que tenen en compte el papeleo, que és important. Exacte. Per agilitzar i no estar esperant. José, he comentat que en febrer arribes com a comissari principal en cap de la policia local de Gandia, però com a agent de policia local, quan entres en el cos? Jo vaig entrar en el 2001. En el 2001 vaig començar en la meva localitat natal, en Xàbia, i bueno, després Dénia i després ací. I des del principi també, molt present aquesta peça solidària, també hi havia moviment allà en Xàbia, estaves involucrat des del principi? Sí, el que passa és que jo trobo que hi ha hagut una evolució en quant a aquest tipus d'activitats. Jo trobo que abans els policies es centraven en campionats de tir i, diguem, algunes qüestions un poquiu més professionals, per dir-ho així. Sí, més cap a dins. Claro, més internes, no? Sí. Que també estan molt bé perquè al final generen un companyerisme i això és un clima positiu laboral, no? Que també, evidentment, és molt bo. Però jo trobo que l'enfocament que a mi m'agradava, i la veritat és que he coincidit en ells a l'hora d'organitzar aquestes activitats, era organitzar coses de cara al col·lectiu, a la societat que rep els nostres serveis, perquè per a nosaltres ha servit per a millorar professionalment, no? Perquè hem afegit en els nostres cotxes de policia i en la central els pictogrames dels col·lectius del trastorn de l'espectre autista, per exemple. Jo només en això ja em dono per satisfet. O sigui, és una millora enorme, no? Saber respondre a gent que reconeix la nostra institució en base a un xicotet canvi que hem fet en dos dibuixos i en dos qüestions. Hem parlat de i hem vist imatges mentre estàvem parlant. Vos agrada el futbol, evidentment, no? També esteu ahí a través del futbol. De fet, es fa el que es pot, no? De fet, hi ha un partit previst, per a demà crec que és, o en els pocs dies. És un triangular que l'associació ja, dins de les activitats que té programades per al mes este vinent que ve d'octubre, ha organitzat el primer triangular d'acude PLG, on participarà la Policia Nacional, els bombers de Gandia i un equip format per companys nostres de la policia local. Però el pic és sa, no? És un pic sa. Sí, això sempre, correcte. Lo que organitzen un partit, van perdre, doncs ara volen guanyar. Ara toca guanyar, o sigui que... Sí. Això porta a superar-se. Hem vist aquest àmbit del club de tennis a través de la col·laboració amb Estea Safor, l'associació de persones amb trastorn de l'espectre autista. El futbol, n'hi ha més línies de treball previstes que aneu a posar en marxa? Comenteu-nos entre les tres. Sí, ara el que és al mes d'octubre, justament després de fira del 4 d'octubre al 14, anem a fer una setmana esportiva en el qual, per exemple, el més destacable que hi ha el millor és el campionat de tir, que fem triangular també en Policia Nacional i Guàrdia Civil d'ací de Gandia. El fem a la nostra central, en la galeria de la central de la Policia Local de Gandia. Farem també campionat de pàdel, també obert a tres cossos. Campionat de dardo, hi ha alguna cosa més ocorrida, no, Toni? I volem encetar també un cicle que l'hem nomenat microcafés, que és no és una conferència, sinó una reunió amistosa fora de l'àmbit policial, correcte, una xerraeta distinguda on convidarem a persones rellevants que puguen aportar-nos alguna cosa, que nosaltres es puguem aportar res, i com no, el primer cicle començarem en el comissari principal cap per encetar, correcte, encetar inaugurar, el cicle, inaugurar el, i al final és això, és conèixer-nos, preguntar coses que a vegades no preguntes dins de l'àmbit professional, però sí que en un moment distingut pues, també t'agrada conèixer. I clar, en aquest cas, els que aniran, les personalitats que aniran al microcafé seran de diferents àmbits professionals? Sí, correcte, anirem buscant pues, això, tots els àmbits professionals que tinc algun nexe de vinculat en el que és la nostra feina. És a dir, això no fem més que començar, tenim molta feina per davant. Correcte.
Y la pregunta es, bueno, tenía una pregunta absurda, digo, una pregunta, ¿qué una pregunta es fa este chic? Cuando estaban parlant de l'atractiu del dron, de la unitat canina, del vehicle d'atestats, és a dir, de xicotets, tots volien tindre un cotxe de policia i un cotxe de bomberos. Era el vostre cas de menú? Algo, sí, sí. No existia el dron. Molt bé, el dron no n'hi havia, però sí que les pistoletes. Sí. Mòbil de policia, pistoletes i cotxes de policia, algun ha hagut per ma casa. O sea que ja apuntàveu maneres de xicotets. Jo sí. A mi m'ha encantat sempre. Bueno, el comissari principal en cap? Bueno, a veure, la vida mos porta per camins increïbles, no? Però sí, evidentment, a mi sempre m'ha agradat i jo em vaig formar com a advocat, no? Com a dret, i la veritat és que este món sempre m'ha agradat i em sent molt còmode, molt a gust. O sigui que parlem de vocació en aquests casos. Sí. Així és. Vocacional. El nom de ACUDE, Policia Local Gandia, va costar de trobar, el nom de l'Associació Cultural i Esportiva. Buscàvem un nom que representara un poquet l'associació i que també es donara a conèixer a l'exterior. I ACUDE al final és un acrònim d'això, de l'Associació Cultural i Deportiva de la Policia Local de Gandia, i que crec que va ser el pilar o la divisa que ens emmarca fora o cara fora dels demés col·lectius que vulguin col·laborar o que necessiten la nostra col·laboració. Al final és això. Això anava a dir, aquelles entitats, col·lectiu, associacions que vulguin contactar amb vosaltres, la manera de fer-ho és acudint presencialment a la policia, a la comissaria de la Policia Local de Gandia, a través de les xarxes socials, que esteu també presents. Aquesta manera d'arribar? Sí, així és acostar-se, apropar-se a les nostres dependències, que són les dependències de tot, i preguntar per qualsevol membre de l'associació, i ja ens sentem i on puguem, el que dic, on puguem col·laborar, on puguem estar presents, on puguem ajudar. I ara, encara que el jefe està present, així, jo no sé, tota aquesta implicació, aquesta tasca, es fa des de l'horari del torn de cadascú o és un extra? És un complement que s'afegís de forma desinteressada i personal? Correcte. Tinc que dir que moltes hores hem invertit fora i per això sí que, i en Dani ho sap, donar gràcies a la gent que ha fet possible això, perquè al final som un col·lectiu, però algú tenia que arrencar, i aquesta vesprada que es van reunir, total, eren 5 persones que vam llançar endavant la iniciativa i que avui es materialitza públicament i, com no, materialment en els documents que ens ha fet arribar a la conselleria. Però sí que érem fora de servici. Crec que aquella vesprada no recorda veure ningú uniforme. Sí, però és una... té plena. Al final, la tasca es tracta de fomentar el companyerisme entre la plantilla de la policia local i té plena, que te lleva hores, per supost, però com tot. Però mos agrada jaleo. I sempre d'aquest bon rotllet, no? Suposo que, José, ja per anar finalitzant aquesta xerreta, com a comissari principal en cap, tot un luxe, un goig veure com aquesta família de la Policia Local de Gandia acude a Policia Local de Gandia, fa realitat aquestes meravelles. Sí, home, per mi un orgull, a més estic en total sintonia en la gent que ho ha agafat i que treballa en aquesta il·lusió. Jo trobo que, tot i que ja fa molts anys que estem en el gremi, el que no n'hi ha que perdre mai és la il·lusió. La il·lusió és el motor de la vida i en aquesta línia estem. Jo trobo que el que s'ha organitzat ha donat uns resultats tan bons que jo trobo que només puc que primer animar-los a que continuen en tan bones idees i segon estar al seu costat, per supostíssim, en totes les hores que facin falta i en tota la meva predisposició, perquè la veritat és que és d'agrair l'esforç que fan. Perfecte, doncs si algú dubtava per allò de l'uniforme, de la distància a la qual veiem els cossos de seguretat en general, esteu demostrant que no, que sou persones normals, que teniu coret, que teniu ganes d'implicar-vos i que sou de Carriós, i això ho podem comprovar, i qui tinga algun dubte vulgui comprovar-ho, doncs a través de l'associació d'entitat que contacta amb vosaltres i és arribar a un acord en el calendari i
estar allà en el projecte solidari, que esteu disposats a això i a més. Toni, Daniel, José, moltíssimes gràcies per la visita. Un plaer per contribuir a visibilitzar aquest caràcter més solidari de la policia local de Gandia, que estem orgullosos i orgulloses, la ciutadania, de tindre-vos entre nosaltres. A banda de per a sentir-vos segurs, doncs veiem que hi ha moltes més implicacions. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins la pròxima. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt final a este programa d'avui. Ja hem vist ACUDE, Policia Local de Gandia. És el nom de l'associació cultural i esportiva que s'arriba des d'este cos, el més pròxim que tenim a nosaltres, Policia Local, en este cas de Gandia. Gràcies per estar ahí i no res més. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.